Teníem dibuixat. Amb esquerra, i només n'hi ha una al final d'aquest conveni que té firma. Totes les restes són rúbriques. Segur que no els hi escola els papers. Tu has llegit tot, has llegit tot. Són annexos tècnics aquests. Però... No, no, no. Ja s'acaba, eh? No tant. Tindreu pressa, perquè després us els heu d'intercanviar com de començar. Que no tinguem pressa, eh? Qualsevol tema tècnic, estem a la seva disposició. I aquest és una addenda que va encaminada a la mobilitat i a les dobles titulacions. És un conveni de reciprocitat amb l'objectiu de facilitar l'obtenció d'una doble titulació. Per part dels estudiants d'Andorra que matriculaven estudis virtuals, fins ara era així, podien obtenir la titulació de la Universitat d'Andorra i podien accedir a la titulació de la Universitat Oberta de Catalunya, i aquesta reciprocitat l'ampliem més clarament en els dos sentits, de forma que els estudiants matriculats a la Universitat Oberta de Catalunya puguin tenir també l'opció de tenir la titulació doble, la de la UOC i la de la Universitat d'Andorra. Per mi això, abans ho comentàvem amb la ministra, també és un acostament entre els dos països. O sigui que si un estudiant de dret a Catalunya vol acollir-se al bachelor andorrà que hagi de fer dret andorrà, per mi és molt important. És molt important perquè és un coneixement més aprofundit dels dos països i a més crec que és un element principal de la xarxa. Per tant, jo crec que tenim tots dos ja, tant Andorra com la UOC, un gran projecte, dos grans universitats i una xarxa. Penso que la col·laboració que la Universitat d'Andorra ha tingut amb la Universitat Oberta de Catalunya és modèlica i és l'exemple de la col·laboració fructífera per nosaltres que som petits i que no podem plantejar-nos segons quin tipus de desenvolupament acadèmic que inclogui, per exemple, una diversitat enorme de carreres universitaris. L'addenda complementa una part formativa i ajusta a nivell de les dues universitats a la possibilitat que alumnes de l'una i de l'altra puguin intercanviar-se.